La falla es cremarà el 9 de març. La sirena està enfadada perquè l'aigua està contaminada. Si no fem res... S'enfadarà més. Acció. Les falles són monuments que fan els artistes fallers, que es planten als carrers. Visca les falles! Valencianes! Ja estem en falles! Valencianes, sabeu què? Ja estem en falles! Voleu veure el vostre corredor faller? Veniu, us l'ensenyem. Mireu que volen les falles de primer. A mi m'agrada la falla de Marxot d'Esquirel. Ella porta pinta molt i arracades i un estil molt bonic també. El xip porta mocadora al cap i manta de colorets. I de les espardenyes que me digueu? La seua cordonar-se dels xiquets de primer. També menja paella, xocolata, bunyols i torrets. Tenim caramba de músics també. Tara ta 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 tara ta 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 ta. A mi m'agraden els fallos perquè tiren molts coets. Pum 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 pum. Quants coets? Mira quina taca més llarga. Estàs segur? Segur que sona molt fort, també. Espera que vaig passar al debat del nostre mirar fallos. Jo crec que estàs I ara, per acabar, tirarem tots junts un coet. Més fort. Sense. Damunt del coet. Més amunt. Al·lucinem al col·le.